Hola, comunitat universitària. El passat 16 de novembre es va disputar l'handbol masculí, els Campionats de Catalunya universitaris d'handbol masculí, a les instal·lacions de Llívia. Les universitats participants en aquesta primera fase varen ser la Universitat de Barcelona, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de Vic, la Universitat de Lleida i la Universitat Politècnica de Catalunya. Les universitats classificades per la segona fase varen ser la Universitat de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya. L'enhorabona a les dues universitats. Tanmateix, el 17 de novembre es va disputar a les mateixes instal·lacions de Llívia el Campionat de Catalunya Universitari d'handbol femení. Les universitats participants varen ser la Universitat de Lleida, la Universitat de Vic, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Ramon Llull. Les classificades per la segona fase varen ser la Universitat de Lleida i la Universitat Politècnica de Catalunya. Enhorabona i ens veiem a la segona fase. Pel que fa a l'handbol femení, les universitats classificades per la segona fase són la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Girona, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat de Lleida. Pel que fa a l'handbol femení, les universitats classificades per la segona fase són la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat Internacional de Catalunya, la Universitat Ramon Llull, la Universitat de Girona, la Universitat de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya.